Estic d'acord amb una cosa que ha dit la representant de Ciutadans, la senyora Inés Arrimadas. Tots els sentiments en aquests moments són Catalunya, tots i totes som Catalunya. I qui tingui la capacitat d'entendre'ns tots i totes i d'empatitzar amb tots i totes podrà construir aquest país conjuntament. També estic d'acord amb una altra cosa que ha dit la senyora Arrimadas. Espanya no es solo Mariano Rajoy. Y sense acritud, no es solo Mariano Rajoy ni aquellos que lo estáis manteniendo cada dia en el poder. No podeu fer veure que això tampoc no està aquí. Abans d'ahir deia en aquesta mateixa càmera, en aquella sessió d'investidura, que estàvem vivint hores tristes, que estàvem vivint les hores més fosques de la democràcia i de l'autogovern de Catalunya. Ahir aquelles paraules es van confirmar. I avui, més enllà de la valoració del que ens ha dut fins aquí, cal que enfrontem claríssimament, més enllà d'aquesta valoració, que segurament tindrem diagnòstics diferents, cal que enfrontem claríssimament el moment que estem vivint. I el moment és terrible, absolutament terrible. Carme Forcadell, Dolors Bassa, Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, ahir eren absolutament injustament empresonats, mentre Marta Rovira ens comunicava en una carta que marxava per sortir d'una presó que era interior, una presó en aquesta comprensió dels sentiments que tots són Catalunya, que massa gent està vivint des de fa massa temps. I mentre això passava, no només vam veure l'empresonament de companys i companyes d'aquest Parlament, sinó vam veure també com eren processats i processades també companys i companyes d'aquest Parlament, entre ells el nostre estimat Josep Nuet. No crec que ningú, o en tot cas pocs, molt pocs, no visquin aquests moments sense dolor. No crec que ningú, en tot cas pocs, molt pocs, pensi que això és una solució absolutament a res, que això no agreuja terriblement el problema, que això no obre també més ferides en aquest país, que ja en tenim masses sobre les esquenes. Tot això en una resolució judicial, cal dir-ho.